Hola a totes i a tots. Avui us parlaré de com el Ministeri d'Universitats avança amb els seus compromisos cap a la transformació del sistema universitari. De fet, el Ministeri ja ha complert amb els objectius inicials d'aquesta transformació universitària i ho ha fet bàsicament en 3 àmbits que nosaltres considerem que són de vital importància. Primer, augment de les beques. Segon, reducció de les taxes. I tercer, la digitalització. L'augment de les beques ha estat en un 22%, un dels avenços més destacats i valorats per la ciutadania. Això el que permet és que es dupliqui el nombre de persones beneficiàries d'aquestes beques i s'incrementi la quantia que perceben. Segon, reducció de taxes universitàries i derogació del sistema de forquilles vigent anteriorment pels governs de dretes i que havia permès a Catalunya que Convergència i Unió incrementés un 67% el preu de la matrícula. Tercer, el pla de digitalització, que ha suposat una inversió inicial de 400 milions d'euros al 2020 i l'aprovació d'una línia pressupostària al 2021 que ha de permetre finalitzar i completar tot aquest procés de digitalització. Per tant, el Ministeri ha duplicat el pressupost, el que permetrà desenvolupar les millores establertes pel programa de govern, però també complir els compromisos adquirits amb la comunitat universitària, permetent així tenir una universitat pública de qualitat on tothom hi tingui accés.